Se sent. Uh, bon dia, gràcies per donar-me l'oportunitat d'estar aquí. Francament, uh, un creu que les coses no tornen i acaben tornant, eh? ja ho deia el Ferran abans. No? Uh, uh, estic encantant de venir per una raó molt senzilla i és que uh, trobo que el que feu està molt bé. O sigui, això de poder trobar-se als tècnics d'esports dels centres per compartir una jornada és una cosa que jo quan treballava a les presons hagués agraït bastant francament, eh? perquè eh, els que ens va tocar treballar la dècada dels 90 era una, una lluita en el buit, eh? no havia res, ens ho havíem d'inventar tot i, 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 la cosa era més dura. Uh, bé, si us sembla, avui tenim una pregunta que jo quan la vaig veure em vaig quedar de pedra, sí? fa, jo crec que fa 10 anys això era impensable, uh, jo no tinc ni idea d'esports de, de lluita, eh? tot sigui dit, tampoc tinc prejudicis, ni sí ni no. Però crec que la pregunta és pertinent. Jo crec que el Ferran Gamassa ens ha deixat un, una impronta interessant. És a dir, eh, perquè sí, no? coses eh, una mica inexplicables com dedicar-se a l'alpinisme o perquè sí o perquè no, coses eh, aparentment inexplicables com ensenyar esports de, de lluitar a les persones. No? Crec que tenim un bon punt de partida. Espero que tinguem oportunitat de recopilar un, una bona llista de pros i contras que puguem eh, co posar una mica en comparació i que ens ajudin a trobar algun tipus de, de conclusió i si us sembla bé anem, anem amb el tema. Eh, podem fer un torn de paraules breu, bé, eh, 5 minutets per no, per no ocupar tot el temps, els membres de la taula. Si voleu els, el públic assistent que, que sou eh, prou especialitzat, eh, també presentar alguna pregunta, alguna opinió, i intentarem, en el temps que tenim, eh, fer una mica de, de síntesi de lo que tenim i a veure si, si aconseguim arribar a algun, a algun lloc. D'acord? Vinga, gràcies. En primer lloc, agrair el fet de que m'hagin convidat a l'Oriol, el Francesc i el Centre d'Estudis per organitzar un, un event com aquest. Aleshores, jo parlaré de les arts marcials que són l'entorn que conec. M'he fet quatre idees aquí en el folio i l'aniré seguint. Uh, Bé, bueno, doncs començaré. No descobriré aquí les innombrables virtuts de les arts marcials. D'entrada diré que no només són un esport, sinó que podíem dir que són una filosofia, una filosofia enfront a la vida. Ara que tothom s'omple la boca parlant de coses com de valors, les arts marcials ja aquest, aquests tipus de valors ja els porten implícits com per exemple poden ser eh, la superació personal, el respecte, la lleialtat, l'honor. Eh, per començar entre matèria, m'agradaria definir les arts marcials que són com una moneda, però una moneda que no té dues, sinó que té tres cares. Per una cara trobem tot el que he comentat anteriorment, els valors implícits que tenen i, i que fan que sigui una eina pedagògica formidable per als nens. Per exemple, el nen que és més fort està acostumat a imposar-se per la força als seus companys. Amb les arts marcials se n'adona que sobre un tatami un nen que és més feble, però que està millor preparat, el pot guanyar sense problemes. D'altra banda, el nen que és més feble veurà com gràcies al treball, a l'esforç i a les ensenyances del seu mestre pot arribar a derrotar adversaris que són més grans i més forts. Per una altra banda, una altra cara d'aquesta moneda seria la pràctica merament esportiva, com a esport. Uh, pràctica que es pot plantejar com una activitat física lúdica o com un esport d'alta competició. Posaré com a exemple el judo, que des que va ser inclòs com a esport olímpic s'ha pues, potenciat fins a límits insospitats. <coughs> aquí ja entren en joc doncs, tota una sèrie d'interessos, com són marques comercials, sponsoritzacions, publicitat, programada, etc. Tot això ha afavorit que augmenti el nombre de practicants, però també és cert que pels esportistes d'èlit l'únic objectiu són els resultats. I tota aquesta part, diguem, una miqueta filosòfica que tenen les arts marcials, es perd. I la tercera, la tercera cara de la moneda, que seria la que més potser ens interessa, és que no podem oblidar que les arts marcials són un entrenament per al combat, Tècniques i tàctiques desenvolupades per enfrontar-se amb l'enemic al camp de batalla i matar-lo, amb armes o sense elles. Tot això rexeït per un còdic del guerrer. Els japonesos diuen el Bushido, on tan important és la victòria com la manera que s'obté. Des d'aquí podríem dir, s'han de proposar els esports de lluita com a activitat a les presons. No oblidem que malgrat el caràcter formatiu i pedagògic que tenen totes aquestes pràctiques, tenen aquestes pràctiques, es tracta de l'aprenentatge d'una sèrie de tècniques, cops de puny, puntades, preses, projeccions, luxacions i estrangulacions, destinades a guanyar l'adversari i que en l'actualitat les hem suavitzat dotant-la d'un reglament per convertir-les en esports. Mm, sé, podríem fer un exemple. Recentment... Mm, una analogia més aviat que un exemple. Recientment s'ha demostrat que la pràctica del tir esportiu amb pistola ha resultat una activitat molt útil per ajudar els nens que tenen problemes de concentració i autocontrol. Quan dic tir esportiu estem parlant d'una pràctica esportiva que es realitza amb pistoles d'aire comprimit, pelins com el de la fira i amb un blanc Adéu. Malgrat les virtuts demostrades amb aquesta activitat, em podeu dir com reaccionaria l'opinió pública i els mitjans si sortís que a les presons catalanes s'ensenya a disparar als delinqüents, ja m'ho imagino el ressò que tindria això, d'acord? Així doncs, i ja per concloure sobre la pregunta si s'han de practicar esports de lluita a les presons, la meva resposta és no, i voldria aclarir-ho. No com una activitat oberta a tota la població reclusa. Ja tenim altres esports que són vàlids per transmetre uns valors d'esforç, superació i treball en equip, com pode ser el futbol, el bàsquet, el vòlei, innumerables sent igual de beneficiosos i que no impliquen el perill que tenen aquestes activitats. Potser aquests esports, eh, posar aquests esports a l'abans d'alguns reclusos que formin part de programes molt específics, tipus DAI, o entens amb en un determinat perfil que ja estiguin a punt d'obtindre el tercer grau i que visquin en mòduls amb el mateix tipus de, de, de gent, es podria estudiar. Podria ser una cosa que sí, que es podria estudiar. Estudiar i valorar els perills que pot implicar una mala utilització de les habilitats apreses en aquesta activitat, tant per altres interns com per al personal que treballa a l'interior dels mòduls i galeries. I valorar també la repercussió que pot tenir el fet que s'ensenyin esports de lluita a les presons, tant per l'opinió pública com, pel, com per part dels mitjans de comunicació. Bueno, I abans d'acabar, m'agradaria compartir un parell de reflexions fruit dels 25 anys que porto treballant com a funcionari d'interior. En primer lloc, que quan millor estiguin els interns, millor estaran els professionals que treballen amb ells. Això per una, per una banda. I en segon lloc, dir que els interns no són ni els nostres amics ni els nostres enemics, són la nostra responsabilitat. Dono la paraula. Molt bé, va que la cosa aniria de debat i amb preguntes molt directes a la pregunta de si els esports de lluita a la presó sí o no, des del meu punt de vista, com a psicòleg i com a responsable d'un àrea de la direcció general, esports de lluita a la presó sí. Eh, com a psicòleg, perquè ja, bueno, ja s'ha comentat, i ho ha comentat el Ferran abans de la conferència inicial, l'Adolf també ha comentat quins són els beneficis de l'esport en general, no tant a nivell físic, que ja ho coneixeu, i vosaltres més que ningú, com a nivell psicològic. Llavors, des d'aquest punt de vista, eh, esport eh, sí i lluita també per als beneficis psicològics que, que pot reportar l'aprenentatge de, de les tècniques, no? tant de la lluita com de qualsevol altre esport. No? I a nivell de, de si ha d'estar inserit eh, a la presó l'esport de lluites, que eh, clar, jo eh, quan sentia la resposta del Ferran del per què no, és que eh, Sí, i sobretot si som capaços d'orientar aquesta pràctica esportiva des d'una de, òptica de provocar canvis als interns i de projectar dins del seu programa de rehabilitació allò que volem aconseguir. No? Eh, jo estic segur que eh, tothom estarà d'acord que si la pràctica de la lluita a presó està ben monitoritzada i està ben organitzada, eh, els que esteu treballant no? dins de... Dins de l'activitat ja veieu els, els beneficis. Jo el que entendria és que eh, s'ha de fer, s'ha de fer potser com també ha comentat l'Adolf, des d'una òptica de seleccionar aquells interns que els hi pot ser beneficiós eh, treballar dins d'aquesta modalitat esportiva i eh, treballant des del monitoratge els valors que volem implementar. I, jo, com a responsable dels programes d'actuació especialitzada, sempre he abogat que l'esport és un dels mitjans Eh, podria ser un dels mitjans més útils per aconseguir canvis orientats amb els interns en funció de, la, de les seves problemàtiques. Dins de l'àmbit de l'actuació especialitzada, sempre hem apostat perquè amb les intervencions dels interns amb els programes especialitzats de toxicomania, l'esport estigui inserit com una part tan fonamental dins de, del programa com ho serien els programes cognitius més reglats i més oficialitzats. I en el cas de la violència, eh, idènticament al mateix. Quan, eh, per exemple, estem treballant i, i dissertant com millorar, a més, ho comentàvem abans amb, amb el subdirector, com treballar l'empatia amb els interns, quina millor forma de treballar l'empatia que eh, fent reconèixer el, el mal exercit dins d'una pràctica esportiva o el submetiment de les normes i dels perjudicis que poden tenir les persones que combaten, jo penso que hi ha molts beneficis de portar dins de, dins de la presó els esports de lluita i des del punt de vista de la rehabilitació, des del meu punt de vista seria, una qüestió, seria inqüestionable. Suposo que sortiran més opinions i, i podrem anar parlant del tema. Molt bé. Hola, buenas. Soy Carlos Barrera. Les doy la oportunidad por, invitar invitarme aquí a, ...el tema del boxeo, debatirlo... ...porque me encanta... Eh, ...bueno, yo he estado... ...yo he estado en prisión... cometí un delito en el año 97... ...hace mucho tiempo... ...del cual, bueno, pues... ...realmente me, me arrepiento... ...pero en prisión me di cuenta... ...de lo que es el... ...el boxear, ¿no? ...en prisión... Eh, ...te sientes... ...te sientes como si estuvieses en la calle... ...o sea, ...es, es algo que, que es indescriptible... Yo defenderé el boseo que sí, porque es un deporte de contacto, es un, un deporte olímpico. Yo vengo un equipo olímpico, me han enseñado unas bases. El boseo conoce gente de, de todos los entornos. He conocido gente de, de Galicia, de Canarias, de Andalucía, eso estando afuera. Y estando en presión, pues me ha ayudado a canalizar mis emociones, o sea, mi agresividad, mi, mi ira, ¿no? Por decirlo así. Y el boceo yo lo defiendo, lo defiendo y, y bueno, aquí estoy para aportar lo que conforme vayamos debatiendo iré diciendo. Muy bien, muchas gracias. Eh, lo primero, gracias por contar conmigo. Yo vengo desde la calle, yo no he estado preso, no he sido funcionario en mi vida, pero sí que es verdad que tuve una experiencia gracias a Uri ¿no? y francés también estaba metido cuando fuimos a hacer la exhibición allí del Muay Thai en el centro de jóvenes de Cuatro Caminos y pude ver realmente, bueno, los presos, ¿no? Realmente estamos hablando de personas humanas que no todos son malos, que no todos son eh, realmente, como se dice, gente que ha cometido un delito grave, gente que se ha equivocado, gente que son jóvenes, que no piensan, como decía el psicólogo, es todo psicología, o como decía antes Ferrán, ¿no? A lo mejor en ese momento no, no encauzaban su camino por A o por B. Entonces, yo vengo desde la calle, desde la calle también, desde que llevo haciendo artes marciales desde los seis años. Yo empecé en el karate, que ahí es lo que también le quiero comentar al eh, señor, de la primera intervención, que él ha explicado un poquito más allá, ¿no? ha explicado la historia del judo, no sé qué. Yo no vengo a, yo no vengo a defender ninguno en concreto de artes marciales, porque los conozco todos. Y tampoco vengo a explicar aquí las guerras ancestrales de los países de Japón con China, de la India con no sé quién, o, porque la gente aquí veía las caras, ¿no? Hay que estrangularlos, hay que con armas. No, estamos hablando de esto, deportes, de lucha, dentro de la prisión, sí o no. Mi experiencia a nivel profesional os dice que sí. Como decía antes el psicólogo, analiza, canaliza todas las emociones, eh, hace segura a la gente, Acordaos una cosa que seguro el psicólogo me puede corroborar: la agresividad es inseguridad en uno mismo, siempre. Un perro que está en peligro va a atacar, siempre. Cuando veis un perro que está acobardado es cuando ataca, porque es inseguro en sí mismo. Tenemos un enemigo muy fuerte en la calle que se llama droga. La droga también hace que la gente se cree insegura, entonces, a lo mejor ese problema les hace actuar pues de una manera o de otra. Estamos hablando de rehabilitación, rehabilitación. Oye, un chico que comete un delito con 18 años merece otra oportunidad, digo yo, ¿no? También depende qué delito. Yo no voy a preparar a un tío para que luego me ponga en problemas a los funcionarios, ni al director, ni luego en la calle, porque luego en la calle habrá que volverlo a parar, porque como ya está la mente perturbada volver a cometer un error. Entonces también hay que seguir un seguimiento a la persona que merece ese extra, que es el deporte de lucha. Pero ante todo el deporte de lucha sí, porque tenemos, como decía antiguamente profesor de judo, los valores eh, de una, de las artes marciales siempre han sido el honor, sacrificio, la humildad, el, el grande, el fuerte tiene que proteger al débil. O sea, ¿Por qué no? Como decía antes Ferran, oye, que a ti te gusta hacer ese deporte como a otro le gusta jugar a fútbol. A nivel profesional he competido en Tailandia, en un país donde los codos van sin protección y tengo 17 puntos en la cabeza de un combate. Claro, una persona normal dice: Este chaval no está muy fino en la cabeza. Yo me bajé, me cosieron como una pelota y, más contento que nada, mandando la foto a mi madre: He peleado, he perdido, pero por puntos. Tan robado. Tú tenías 17 y el otro ninguno. <laughs> yo no eh, bueno, pero si a mí me gustaba, mi madre me decía: Pues niño, va lo que quiera, mientras no me estés haciendo mal. Es que es eso. O sea, realmente, gracias a este deporte, como lo dije a los chicos, a los presos, yo no estoy con ellos ahí o estoy muerto. Porque soy de barrio, soy como ellos, o sea, yo me identifico con ellos. Gracias a este deporte vivo, porque actualmente toda mi familia vive de mi escuela. Tengo una escuela en Canovellas, al lado de Granollers, la para los que no nos conocéis, con ahora mismo 150 socios. Tengo niños de los 5 años, tengo niños desde los 5 años, tengo niños eh, con 14, que es cuando empieza el problema. Tengo gente que he esforzado mucho por ellos y se me han perdido por el camino de la droga. Tengo gente en Cuatro Caminos, tengo gente en Brian's, tengo gente en La Modelo. O sea, no puedo salvar a todo el mundo, no soy Dios. Tampoco quiero serlo, qué faena. Entonces es lo que os digo, yo pienso que deberían darse una oportunidad a los deportes de lucha dentro de las prisiones, porque no seríamos el primer país en hacerlo. Hay muchos países que lo llevan ya, incluso en Suecia, perdón. Suecia, que es un país bastante más desenvolupado que este, porque viendo cómo estamos, eh, su lema es... The sport fight it's your gun. Eh, vuestro deporte de lucha es vuestra pistola. Ese es el lema del de, de gobierno suiz, suece, sueco para meter dentro de las prisiones el Muay Thai. Han metido allí. Pero que a mí no vengo a defender el Muay Thai, eh. vengo a defender el cualquier arte marcial. Eh. Yo no vengo ni a defender el boxeo, que también me gusta, me encanta. Y, y soy un fan, soy un friki del boxeo. Y el judo también me gusta, o sea, es que me gusta todo. ¿Vale? Entonces, lo que os digo, vamos a ver cómo va el debate y. Ja ve lo que me dicis. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies I, i moltes gràcies per, per convidar-me en aquesta taula rodona. La veritat és que és que crec que és super interessant i és un debat que sempre hem tingut amb, amb diferents companys, amb gent del amb gent del carrer. En primer lloc dic que jo crec que estic aquí en aquesta taula en nom de tots els professionals del centre de Quatre Camins, que entre tots, alguns que que ja no hi són, d'altres que que estan aquí present, hem gestionat i hem anat portant l'activitat de boxa que, com ha dit abans l'Oriol, va començar allà el 2007. També agrair, i aprofito el micròfon aquest que se'm dona a la Federació Catalana de Boxa, i en aquest cas el senyor que tinc aquí a la dreta, que és el senyor Carlos Barrera, que sense aquests dos nexes hagués estat impossible aconseguir que una activitat com la de boxa es realitzés a quatre camins. I també aprofito per agrair a la direcció del nostre centre, que es va mullar en un moment on, on lo normal hagués sigut dir que no, ja ho veurem, o com es diu als centres penitenciaris i ja els intents comenten sempre el, el típic ja te lo miraré, doncs es van mullar i van apostar per l'activitat de boxa amb, amb molta gent que no estava a favor i van creure que, que aquest projecte podria ser interessant pel centre i valorar-la simplement com una activitat esportiva que crec que és. Si, feu, si entrem en el, en el debat concret, si em feu aquesta pregunta probablement abans del 2007, estaria bastant escèptic, inclús hagués dit probablement que no, ja us dic, no us haig d'enganyar, però vaig tindre la sort de, de, de conèixer un esport i de conèixer la presó. Jo no havia vist mai gent entrenant a la boxa, jo no havia vist mai una, una velada de boxeo, ho vaig veure a dins d'un centre penitenciari. I crec que és un dels problemes, la desconeixença. Quan ens fa por una cosa i no la coneixem és quan, en, quan, quan ho estigmatitzem i quan ens som reacis o quan no ho veiem clar. No? Jo crec que l'activitat a Quatre Camins va ser molt transparent des del principi. Ens vam reunir amb el senyor Fuertes, que és el president de la Federació de Boxa Amateur que el tenim aquí, amb el, amb el monitor a l'Ariel, que, ja, que ja no està entre nosaltres a, en aquella època, i li vam presentar un projecte que arrel del Carlos, d'haver de, de sigut un, un esportista important a l'exterior, de poder iniciar aquesta activitat, ens van donar tot el suport del món a nivell material i també a nivell logístic i a nivell de, de reunir-nos amb la direcció del centre per, per engegar aquest, aquest projecte. I a partir d'allà em vaig adonar doncs, que la boxa era com qualsevol altre esport, té els seus elements tècnics, té la seva preparació física que és exhaustiva i superimportant, han d'estar en un pes determinat, eh, s'han de cuidar moltíssim, eh, penseu que de l'hora i mitja que fan d'activitat de boxa, probablement els últims 20 minuts són els que fan combat directe un contra un, no? seria com els esports col·lectius que tots coneixeu, doncs al final és com si et diuen Ah, que, un entrenador de futbol és donar la pilota allà i que, que juguin partidillo tirillo fins l'hora i mitja d'entreno. Aquí tenim molts, molta gent que és entrenador d'esports col·lectius i, i es sentiria ofès si li diguessin que el seu esport és només això, quan hi ha preparació física, quan hi ha elements tècnics, quan hi ha elements tàctics, que a la boxa també hi són. I no em considero un expert ni molt menys, val? simplement sóc un facilitador, com la resta de companys meus, facilitem que es pugui fer l'activitat en el centre, Uh, desconec els, els elements tècnics, tàctics, mica en mica doncs, t'hi vas posant, però sí que crec sí que crec que és una molt bona eina d'acord per treballar amb els interns, per canalitzar la seva agressivitat, per canalitzar la seva impulsivitat i per treballar-la en ells a nivell individual i a nivell col·lectiu com a grup, perquè al final, tot i ser un esport individual, es crea un element de grup. És una molt bona eina per, uh, tenir aquest vincle amb l'exterior. Hem fet venir esportistes uh, de fora, boxejadors, hem, fe hem, hem fet venir clubs de boxe en el centre, hem fet sortides programades a gimnasos de l'exterior, hem fet dos exhibicions, es va voler vendre exhibició per no dir la, la, la paraula velada o batllada o en català no sabia no com ser, amb tot, va, amb tot el que va suposar a nivell logístic d'entrar un ring a un centre penitenciari, de, de les mirades dels companys funcionaris de vigilància que deien estos tios s'han vuelto locos, però jo a acabar la primera vegada crec que va ser una jornada esportiva increïble, mm. una jornada esportiva increïble. I jo, sincerament, eh, era molt escèptic, mai he, sigut, mai he practicat un esport de contacte, eh, estava molt allunyat d'aquest món realment, però quan va acabar aquella jornada vaig veure la il·lusió dels nois que van poder competir, la il·lusió d'aquest senyor, el Carlos, que després de, de tants anys pres va tindre l'oportunitat de tornar-se a sentir esportista, vaig veure el treball Escolta'm, de funcionaris de vigilància que ens van facilitar les coses per poder entrar-ho tot, de la direcció del centre que es va mullar, de tots els companys que vam estar allà realitzant la jornada, de tots els intents que van sortir a veure, a veure l'exhibició, no? i va ser una de les jornades que recordo amb més carinyo dels meus 11 anys treballant al, al centre penitenciari de Quatre Camins, sincerament. El primer any només va poder competir el Carlos, d'acord? Totes les altres eh, combats van ser d'esportistes d'exterior. Al cap de dos anys vam repetir l'experiència i els set combats van ser amb set interns de, de Quatre Camins amb gent de l'exterior. Vam guanyar el set, lògicament, eh, era, era lo pactao, Teníem el, els, els àrbits una mica amanyadotes, de fet un d'ells i agrair-li també, tot i no poder estar aquí, al senyor Saturnino, que va vindre la primera vegada a fer d'àrbit, li va agradar molt el projecte, va empatitzar molt amb els intents que estan fent l'activitat i el vam tindre 3-4 anys treballant com a monitor de boxe en el nostre centre, d'acord? I fent un treball amb els intents increïble. I una mica jo dir-vos que, que crec que l'important és el com i no el què. L'important és el com s'ensenya, és el com s'instrueix, els valors que hi ha darrere l'activitat i no el què. Tots sabem la violència i l'agressivitat que es pot generar en l'esport rei que coneixem tots que és el futbol i com el, el futbol pot ser la mar de violent, la mar d'agressiu si no es canalitza bé i, i, i ens ho hem trobat tots en el dia a dia a presons. Quanta dos gen, de violència pot ser un partit de futbol, d'handbol o de qualsevol esport si no ho canalitzem bé, si no hi ha un monitor que re, que reeduqui o, o treballi amb els interns, d'acord? Per tant, la boxa ho veig totalment igual. Lògicament, si es fa eh, d'una manera poc curosa i es deixa el llibre albedrí dels interns, es pot convertir en una activitat perillosa com pot ser qualsevol altra. Per tant, nosaltres al centre sí que intentem ser curosos amb, amb els interns que seleccionem per fer l'activitat, que la valorin, que la respectin, que respectin el material, que respectin les instal·lacions i sobretot aconseguir no trencar aquest nexe amb l'exterior, al final, a fora del carrer es fa boxa. Quan surtin tindran l'oportunitat de fer boxa si tornen al seu barri. Doncs per què no, no? agafant una mica la pregunta del company i del, i del senyor La Torre, no? per què no ho han de fer a la presó si quan surtin a l'exterior tindran aquesta possibilitat? Per què no la boxa pot ajudar a, a reinsertar persones a l'exterior? I a casos concrets amb, amb... me remito, no? que es diu en castellà, el senyor Carlos estava en una situació personal bastant complicada, de no trobar un objectiu clar, de, de situacions inclús allà dins del centre, si, em, si em permets, que no eren les més adequades, i a través de la boxa va trobar el seu què, no? el seu, una mica el que explicava el, el Ferran Latorre, no? el seu objectiu, el poder entrenar cada dia, el poder entrenar a altres companys que tenien aquesta inquietud també per la boxa, el, el Nex aquest amb la federació de veure ell que, que havien apostat per ell per ajudar-lo, el poder competir dos cops al centre amb, amb tot això el que pot suposar, i a hores d'ara té la gran sort d'estar en tercer grau, d'estar treballant i col·laborant amb la Federació Catalana de la Boxa, d'estar treballant en un gimnàs com a entrenador i formador d'altres esportistes, per tant, exemple més clar que la boxa pot servir uh, per reinsertar persones laboralment, socialment i esportivament, crec que, que amb el senyor Carlos que, que tenim la sort de que estigui aquí, doncs crec que ja és una bona, un, bon, un bon exemple. Res més, si teniu el, algun dubte, alguna pregunta i algun comentari, doncs estarem aquí per contestar-lo. Molt bé.